Com que 10 anys no es fan cada dia, el complex esportiu municipal de Cardedeu els ha celebrat per la Porta Gran amb 4 dies consecutius d'activitats, començant amb una masterclass de Zumba i acabant amb Cycling i un Aquatló, entre altres propostes. body pump, natació, fitness i tampoc no hi pot faltar la zumba. Els primers 10 anys del SEM han estat marcats per l'augment del nombre de propostes esportives que el centre ha ofert als seus abonats, superant les 100 hores setmanals d'activitats dirigides. A les de cavalles de la seva concessió, el SEM afronta la competència que li ha sorgit al llarg d'aquests 10 anys, apostant per oferir un gran ventall de serveis i també per donar múltiples usos a les seves instal·lacions que utilitzen tant tant als instituts com als clubs de natació i al patronat d'esports.